Tothom estarem d'acord que l'objectiu d'un sistema fiscal ha de ser dotar de recursos a l'Estat per tal que aquest pugui dur a terme les seves polítiques públiques. El sistema fiscal, segons les persones expertes en la matèria, ha de ser suficient, equitatiu, ha de ser eficient, senzill, perceptible i flexible. Però quin panorama ens trobem en matèria fiscal a l'estat espanyol a dia d'avui? Us en volem donar 4 dades. En finalitzar la crisi hem estat testimonis d'un augment del 40% de les persones riques, mentre que una quarta part de la població viu sota el llindar de la pobresa. En l'època més cruenta de la crisi es va produir una caiguda del 10% dels ingressos públics. De fet, ens situava 7,3 punts per sota de la mitjana europea. El sistema fiscal és absolutament desigual, cada vegada menys progressiu i exerceix una gran pressió a les classes mitjanes i baixes mitjançant les rendes de treball i els impostos indirectes. Per contra, l'impost de societats només representa un 13% de la càrrega tributària, gràcies a les reformes de PSOE i PP. I els productes financers, com les SICAP o les EDVES, permeten una tributació mínima, un 1% en el cas de la SICAP a les grans fortunes. Seguim amb aquest panorama, parlem ara de les empreses de l'IBEX 35, totes menys una, tenen seus a paradisos fiscals i una transparència fiscal nul·la, segons el que es desprèn de l'informe La il·lusió fiscal d'Oxfam de l'any 2012. Fomento de Construcciones y Contratas, que recordem té el contracte d'escombraries a la nostra ciutat, té ni més ni menys que 19 filials en paradisos fiscals, segons el mateix informe. CaixaBank, per exemple, en té 5. M'espero. Són coses que passen. Com deia, CaixaBank té 5 filials en paradisos fiscals i Telefònica en té 15. Finalment, per acabar aquesta pinzellada, direm que el frau fiscal a Espanya, els experts el situen entre els 60.000 i els 90.000 euros anuals. Aquesta situació creiem que demana a crits una reforma del sistema fiscal del país perquè tinguem per fi una fiscalitat justa, amb un sistema fiscal ben dissenyat, sense forats i gestionat sense frau. Ara bé, tenim molt clar que des de l'Ajuntament de Cornellà no tenim les atribucions per canviar la legislació estatal, està clar, però sí que sens dubte podem emprendre accions per caminar cap a una fiscalitat justa pel que fa als impostos municipals, així com també penalitzar les empreses que no tributen com els pertocaria. Us comentem a continuació els acords que proposem a la nostra moció. Per una banda, crear una comissió informativa per tal de revisar les ordenances fiscals municipals vigents que faci una proposta al ple municipal per dotar els actuals tributs i preus públics de progressivitat i justícia social. La congelació dels impostos no ens sembla una mesura efectiva per caminar cap a una fiscalitat justa, perquè de cap manera garanteixen la progressivitat. Per tant, posem sobre la taula la necessitat, la urgència fins i tot, de crear aquesta comissió informativa que haurà de revisar les ordenances fiscals vigents en els propers mesos. El segon i tercer acords van en la línia de declarar Cornellà zona lliure de paradisos fiscals. Es tracta de limitar la relació de l'administració amb empreses que operin en aquests paradisos. L'objectiu no és altre que incidir en la contractació pública que representa ni més ni menys que un 25% del PIB de l'Estat, per evitar la contractació d'empreses que actuïn de manera fraudulenta. El que es pot fer actualment dins el marc de l'actual llei de contractació pública és obligar les empreses a presentar la informació dels paradisos fiscals en els quals opera. I en cas que la informació no sigui veraç, es podria rescindir el contracte sense prejudici econòmic per l'Ajuntament. Comentem ara el quart acord, que seria fer públic el compromís a les entitats i institucions que esmentem a la moció, així com també fer pública la documentació presentada per les empreses que optin als concursos públics, on es detalli la seva presència país per país i la xifra de negocis de cada territori. També compartir amb els altres municipis i la ciutadania la informació relativa a les decisions sobre les empreses que han participat en els concursos públics en funció de la seva responsabilitat fiscal.
El cinquè acord seria tramitar al ple municipal les disposicions legals necessàries per iniciar la seva implementació en un termini d'un any des de l'aprovació de la moció. I la sisena, el sisè acord, seria col·laborar amb la resta de municipis declarats lliures de paradisos fiscals i amb la plataforma per a una fiscalitat justa i Oxfam Intermón de cara a establir bones pràctiques i millores en les concrecions jurídiques i legals derivades d'aquests compromisos. Acabem ja agraint a Plataforma per a una fiscalitat justa els seus esforços per acabar amb aquestes pràctiques fraudulentes que tant de mal fan els nostres organismes públics. Esperem que Cornellà s'assumi a la 60ena de municipis de l'Estat que ja s'han declarat zones lliures de paradisos fiscals. I això és tot. Gràcies.